Alemanya se'ns ha fet omnipresent a les nostres vides. Ja no és aquell país del qual podíem saber més o menys, sinó d'alguna manera és el timó que marca el rumb de les nostres vides, i fins i tot milers d'entre nosaltres estan enfilant o han enfilat ja el camí del Rin buscant un futur millor. El llibre que tinc entre les mans, La Quinta Alemanya, d'Icària Editorial, escrit per Rafael Poch de Feliu, és realment un producte d'un coneixement intens d'aquell país, fruit de l'estada del periodista i corresponsal Rafael Poch de Feliu durant 5 anys en aquell país, i el subtítol ja diu moltes coses: un modelo hacia el fracaso europeo. Rafael, benvingut, gràcies. Gràcies. Ets molt crític en aquest llibre respecte a Alemanya i el model alemany. Per què? Perquè quan van començar a plantejar escriure aquest llibre encara n'hi havia aquesta imatge idealitzada d'Alemanya que es té a Espanya, sobretot, no? És un país molt desconegut, Espanya, i es pensen que és un país perfecte, diguem-ne, no? N'hi havia aquesta simplificació, no? Llavors vam pensar que teníem de ser una mica enèrgics en explicar la cara oscura d'Alemanya, diguem-ne. I quina és aquesta cara fosca d'Alemanya? Bueno, la cara fosca és una involució sociolaboral, una creació als darrers anys d'un segon mercat de treball precari, molt important, és a dir, tot el que Alemanya fabrica per l'exportació encara s'està fabricant amb condicions sociolaborals decents, diguem-ne, però al costat d'això s'ha creat un segon mercat de treball, sobretot el sector serveis, que és molt precari, no? I on les condicions de treball són molt dolentes. Semblen més a nosaltres, diguem-ne, el que aquí ha estat tradicional. Hi ha alguna imatge en el llibre, com al final, per exemple, en el qual dels jubilats, per exemple, que han vist com s'anava disminuint el seu poder econòmic i fins a quin punt han hagut de buscar feinetes, com ordenar productes en un supermercat, netejar, vendre diaris, etc., per poder subsistir. No és la imatge que nosaltres tenim d'Alemanya. Sí. El llibre, de fet, té 3 autors, no? A més de... Hi ha també l'Àngel Ferrero i la Carmela Negrete. Aquesta Carmela Negrete és la que ha fet un capítol del llibre, al final, on s'explica experiències en la precarietat. I aquest capítol explica molt bé, d'una manera molt en primera persona, el que és el mercat de treball realment existent que espera els joves espanyols i catalans que van a Alemanya a treballar. És a dir, sempre n'hi haurà una minoria, una molt petita minoria de privilegiats que aconseguiran treballar al mercat laboral de primera categoria, diguem-ne, però la majoria, malgrat que tinguin títols i bona qualificació, acabaran en la precarització. Què és el que els espera? La majoria que marxen més o menys il·lusionats, més o menys decebuts de les oportunitats d'aquí? Doncs minijobs, treballs sense contracte, treballs precaris, estatus de ciutadans de segona categoria, en el millor dels casos, diguem-ne. Com es viu a Alemanya? T'ho pregunto tu directament. A Alemanya, aviam, jo vaig conèixer el país fa gairebé 30 anys, no? I la diferència amb l'Alemanya d'avui i la de fa 30 anys és radical, senzillament. Llavors sí que era un país més semblant a aquesta idealització, en el sentit de que les relacions sociolaborals eren, des del punt de vista del context europeu, força decents. El que tenim ara és un panorama totalment diferent. I això ha passat a 20 anys, en un plau de 20 anys, i s'ha fet a poc. Per tant, a mi una de les coses que em va xocar més és que la jove generació té absolutament assumit les noves relacions laborals, semblen normal, no? Però quan jo vaig treballar fa 30 anys a Alemanya, doncs tenia un bon sou amb una agència de premsa alemanya, un sou, diguem-ne, equivalent a 4.000 euros avui, no?
Avui aquest mateix treball es paga a 1.000 euros, 1.200 euros, amb contractes renovables cada any. És una galàxia totalment diferent, no? Hi ha hagut una decadència molt gran. De fet, potser ho indica que el fet que, com diuen al llibre, els magnats alemanys d'ara ja no són aquelles marques d'abans, Krupp o Quant, sinó Aldi i Lidl, no? Magnats dels negocis del baratet, no? Sí. D'aquesta compra d'ara, de low cost. Això està relacionat amb dues coses. Una és el procés de desindustrialització que ha conegut Europa, no? En aquest procés, Alemanya continua sent el país més industrial d'Europa, però ha perdut moltes posicions. Actualment, només el 20% dels treballadors treballen en el sector industrial productiu. A França, a Espanya és molt menys, no? Però això és un gran canvi, no? I per altre cantó, el que passa és que la creació d'aquest sector precari de salaris baixos i tal ha creat un consum raquític, no? És a dir, els alemanys consumeixen molt poc, no? I compten molts els diners. I llavors aquesta economia de baratillo, que es diu, doncs ha prosperat molt, no? Vostè arrenca la Quinta Alemanya, li diu la que sorgeix de la demolició del mur de Berlín, i fa una perspectiva històrica. Jo ara el que li volia preguntar és per què tot això, no? Per què aquest panorama d'Alemanya? Em sembla, de la lectura del llibre, que tot arrenca del que vostè anomena, del que s'anomena Agenda 2010, en època de Schröder, precisament un socialdemòcrata, no? Què és el que va passar i com en aquell moment van començar a canviar les relacions laborals a Alemanya? Depèn on posis el foc de l'atenció, no? La pel·lícula comença més aviat amb la reunificació, no? Alemanya era un país que va arribar molt tard a tot aquest procés que va començar al món anglosaxó als anys finals dels 70, principis del 80, amb la Thatcher, el Reagan, de privatització, de baixada d'impostos pels rics i tot això. Això a Alemanya no es va fer, i no es va fer perquè tenien enfront a la República Democràtica Alemana, el bloc de l'Est, i n'hi havia una competició social amb el bloc de l'Est i amb l'altra Alemanya, no? L'Alemanya occidental tenia de ser més o tan social com els països socialistes, no? Quan aquesta competició es va concloure, doncs l'establishment alemany es va alliberar, no? I finalment va poder començar a realitzar aplicar aquest programa de privatització i tal. I es va fer en 3 etapes. Primer, a l'Alemanya de l'Est, no? Es va aplicar la precarització, la privatització intensiva i tal. Després, a l'any 2003, amb el Schröder, amb l'Agenda 2010, seguint els passos de l'estratègia de Lisboa de l'any 2000, o sigui, no és un invent alemany això, sinó que era una estratègia europea, i ara el que estem experimentant és que l'Angela Merkel està exportant aquest model ja a tota Europa, diguem-ne, no? Vostè parla de l'exportació d'aquest model a Europa i diu, y llegeixo en castellà que es tal como está. La exportación de las reformas alemanas arroja en la periferia europea un cuadro mucho más duro que el que se vio en Alemania con la Agenda 2010, porque los estados sociales que se desmontan son mucho menos sólidos que lo que había en Alemania. Además, todo se hace mucho más rápido, por lo que los efectos de los recortes sobre el tejido social son mucho más crudos. És el que està passant a Espanya, el que està passant a Irlanda, el que està passant a Grècia, Portugal. Què està fent Alemanya en tots aquests països del sud? Hi ha una diferència també fonamental, i és que tot això a Alemanya es va fer en el marc d'una estratègia competitiva per assolir la competitivitat europea i tal. Al sud d'Europa això és totalment... no n'hi ha, és a dir, al sud d'Europa s'està aplicant aquesta austeritat per poder tornar al deute, als bancs, no? Vull dir, no serem més competitius, més eficaços econòmicament amb això. Més aviat al contrari, no? Tornar al deute, vostè diu, tots aquests rescats al final han anat a parar als bancs alemanys que van prestar aquests diners en forma de crèdits perquè a Espanya hi pogués haver, i a Irlanda, l'orgia immobiliària que hi va haver, perquè a Grècia hi hagués el festival que hi va haver amb els comptes públics, etc. És a dir, diners dels bancs alemanys que es van donar i que ara s'estan tornant. Com que a Espanya no els pot tornar, es fa a través d'aquests rescats
que al final qui beneficien tornen a ser una altra vegada, tornen a anar als bancs alemanys. Seria això l'esquema? Sí, perquè hem d'entendre que això de l'economia de casino, no?, que va esclatar, no? Doncs a Espanya el cas era ben clar, no? Vam continuar fent el que hem fet sempre en aquest país, no?, que és obra inútil per enriquir el que aquest filòsof deia els amigantes, no?, aquesta síntesi entre els amiguetes i els mangantes, diguem-ne, no? Doncs això és el joc que hem jugat sempre, no? I què va fer Alemanya? Alemanya el que va fer és financiar això, no? És a dir, són dues malalties, són dues manifestacions de la mateixa malaltia, però totes dues són malalties. Els alemanys van financiar tota la nostra bogeria, diguem-ne, no? I de fet, vostè diu, crec que era a la pàgina 78, que això és una pregunta que irrita moltíssim, ¿no? La pregunta sobre si Alemania tiene alguna responsabilidad en la corrupta estupidez del ladrillo español es una de las que más irritan al ministro Schäuble en Berlín. El dinero de los créditos no fue impuesto a los españoles por la fuerza de las armas. Responde malhumorado el ministro. Clar, és a dir, quan hi ha una relació creditícia, hi ha dues parts, no? Hi ha la que demana el crèdit i la que la dona. Totes dues són responsables d'aquest crèdit, no? El que no pots fer és desentendre d'això, no? Vull dir, això qualsevol banquer ho comprenc, però el senyor Schäuble és advocat, no? I sembla que això no ho computa, no? Escolta, i el mantra aquest que s'ha estès de que els països del sud són els culpables de l'actual situació europea perquè han tingut les mans molt lleugeres, etcètera, és a dir, la culpabilització, això està estès en tota la societat alemanya? Realment, quan parles amb persones d'allà, és el que diuen? Aviam, hi ha el discurs publicat i hi ha l'opinió pública, com sempre, no? Aquí el que s'ha d'entendre és que teníem un problema sistèmic internacional i es va crear un discurs alternatiu, el que ara es diu una narrativa, no?, per explicar el que passava i en comptes de reconèixer que tot el sector financer internacional està implicat en aquest desastre, doncs s'ha fet el discurs aquest d'uns països dolents i uns països bons, no? Llavors, per fer això, hi ha hagut un ús intensiu dels mitjans de comunicació i l'opinió pública també és molt sensible, no?, al discurs dels mitjans de comunicació, però jo crec que és més moderada i més lúcida l'opinió pública, no?, que el que transmeteixen els mitjans de comunicació alemanys, no? Vostè té una frase molt contundent quan diu: en el 5è any de la crisi i en el 3è de la seva teràpia hi ha prou dades empíriques per concloure que l'horitzó d'aquesta voluntat és la desintegració europea. Creu que realment és el que vol Merkel? Què vol Merkel? No, en cap cas. La Merkel no vol la desintegració europea. El problema és que la seva política porta amb això, no? Vull dir, la Merkel no està interessada en la desintegració europea, al revés. Alemanya ha estat el gran beneficiari d'aquest mercat comú, d'aquesta moneda única, no? El problema és que no vol i no pot pagar les conseqüències d'això ara, no? Llavors, jo crec que això ens situa a tots els països europeus amb un paper d'hostatges de l'euro, no? Tenim l'euro i tenim Europa. L'euro és una institució perifèrica d'Europa. Europa és un projecte important, des del punt de vista històric és fonamental. Ara, hem de sacrificar Europa a l'euro? O és veritat el que diu la Merkel, que si fracassa l'euro, fracassa Europa? O podem sacrificar l'euro per conservar Europa, no? Aquest és el debat que està començant ara, no? Podem esperar més flexibilitat en aquesta austeritat a ultrança que defensa Merkel? Difícil, perquè Alemanya té molts diners exposats amb tots aquests països endeutats i el que vol és cobrar, diguem-ne, perquè si no el seu sistema bancari s'enfonsarà, no? Llavors, quina fórmula mixta es pot arribar? No sé. Ara, abans de les eleccions, impossible, no? El discurs ha de ser inflexible i fins setembre serà. Després, què passarà? No ho sabem. Tornarà a guanyar, Merkel? Tornarà a guanyar, sense dubte. La discussió és amb qui governarà. Si governarà amb els socialdemòcrates, amb una gran coalició, o si governarà amb els que governa ara, que és un petit partit liberal, no? Es volen fer més simpàtics ara, de cara a la resta d'Europa?
Sí, però és una missió impossible, no? Perquè, bueno, el que estem veient ara aquests dies precisament... L'atur juvenil, tot això. Sí, l'atur juvenil i tot això és una campanya de relacions públiques, bàsicament, no? O sigui, repassem el calendari, no? Ara s'ha fet a París, on hi ha un president que no contenta ni a l'esquerra ni a la dreta, que necessita punts. Després la darrera cimera d'aquesta operació es farà el 3 de juliol a Berlín, precisament, a un mes i mig, 2 mesos de les eleccions, i el que es tracta és de fer veure que fan alguna cosa contra l'atur, quan la política europea crea més atur i crea més deute quan millor fem aquestes mesures d'austeritat. Acabem. Li donaria un consell a un jove que estigués pensant-se en anar a Alemanya? Quin? Si és inevitable, doncs aprendre molt bé alemany. Però, no sé, jo intentaria buscar una solució aquí, abans de marxar. Queda clar, doncs, a qui li interessi la Quinta Alemanya de Rafael Poch. Moltíssimes gràcies per haver vingut avui aquí a explicar-nos-ho. Sort.